Bé, quan ens van dir que hi participaven 50 homes i 50 dones, doncs sempre esperes que vingui la família, però Déu-n'hi-do la gent que ha vingut, no? I crec que el marc ha quedat incomparable. El sol ens ha acompanyat, cosa que hi teníem por de que realment doncs, no es pogués celebrar, però finalment hem tingut un dia esplèndid, una competició amb un alt nivell i crec que doncs, ha vist un bon espectacle. A nivell des de la regidoria d'esports, veiem que tenen bones instal·lacions per jugar, s'apoyen aquests esports que són tradicionals i així? Sí, quan aquestes dues associacions ens van plantejar que volien jugar, al principi ho van fer al Passeig de Mar, que està a prop de la platja, no? Però allà era un lloc que era difícil plantejar-se unes pistes definitives perquè hi passa gent, la gent va a la platja i llavors aquest crec que és un marc incomparable, no?, per poder-ho fer, que és el que estava dient a la meva petita intervenció. Això era un equipament de futbol i atletisme i lògicament l'empenta d'altres entitats han fet doncs, que ho engrandíssim doncs, amb un camp a set, amb el pavelló i ara unes pistes de billes catalanes i crec que els tenim contents amb el bon sentit de que han vist que comptem amb ells i que realment doncs, tenen una pista de 12, tenen un terreny en 12 pistes que poden fer competicions importants, tenen el seu espai també d'oci, que és el bar i la secretaria, i això crec que es valora, i nosaltres hem fet l'esforç i ho continuarem fent amb totes les entitats que veiem que a sota hi ha un coixí i unes ganes de fer feina, que és el que en aquests moments tant Sant Quirze com la gent del barri de Pequín estan fent. Molta feina, bona feina i el que deia, no? Sense cap tipus d'afany de lucre i amb una dedicació bastant àmplia a l'esport, a la cultura i a la gastronomia, perquè toquen diferents temes. Gràcies. A vosaltres. Molt bé.